Anem a veure ara com accedir al portal Whereas. Una de les formes més fàcils és accedir al cercador de Google, escriure Whereas, i després, si no la primera, la segona entrada, ens durà directament a la pantalla d'identificació del portal. Aquesta pantalla d'identificació ens demana un usuari, que és un email, i una contrasenya. Quin és aquest email? Bé, els pares, ara a principis, durant aquest primer trimestre del 2017, se'ls van demanar uns emails de contacte. Llavors nosaltres o bé tenim aquí els emails de contacte dels pares o bé els hi hem creat un. Tant sigui una opció com l'altra, l'institut va emetre un comunicat a tots els pares mitjançant una circular escrita abans d'aquest Nadal on s'especificava quin era el correu que tenia que utilitzar la família per accedir al portal Whereas. Si era un correu que proporcionava l'institut, llavors també es proporcionava ja la contrasenya d'accés. No hi ha cap problema de canviar aquest email per un email nou de la família. L'únic que han de fer és enviar la petició, o si bé no se'n recorden o no tenen la circular i no saben quin és l'email amb el qual tenen que entrar a la plataforma, doncs poden enviar un correu en aquest correu que ven aquí al videotutorial, suport-educat@institutoidecona.cat. En la major brevetat possible us respondrem indicant-vos quin és el vostre email de plataforma Whereas. Llavors, una vegada el tinguem clar, introduïm aquí el nostre email. En el nostre cas és un email d'una família que estem aquí simulant, de l'Andreu Vidal Segarra, i la contrasenya corresponent, i llavors ja podem accedir a la plataforma.